Què et mou a viatjar? Són les postals que t'envia la teva mare quan marxa de vacances? O potser són les fotos o els vídeos que t'ensenyen els teus amics sobre el seu viatge de noces? Has provat la realitat immersiva? La Generalitat és la primera administració europea que s'ha posat d'acord amb Google perquè puguis fer-ho. El projecte Google Tracker Catalunya et permet visitar alguns indrets del país de manera virtual. Només amb el teu ordinador, la teva tauleta o el teu smartphone podràs accedir a unes 300 rutes turístiques per tot Catalunya. El sistema de Google Street View, amb fotografies de 360 graus, et permetrà visitar alguns dels enclavaments més emblemàtics del país. Si t'ha agradat veure-ho, imagina't com serà viure-ho.